La Junta Local Fallera de Benicarló ha presentat el llibret de les Falles 2008, que se celebraran del 15 al 19 de març. Com a novetat, enguany aquest ha sigut elaborat per una empresa de la localitat, aspecte que ha sigut especialment destacat pel president del màxim organisme faller benicarlando, Àlex Sánchez. El mateix president de la Junta Local Fallera de Benicarló ha anunciat algunes de les incorporacions que es faran a la festa en aquesta nova edició, com ara una nova imatge de la Mare de Déu per a l'ofrena, obra de Santiago Soro. La Mare de Déu, en breu, si la tenim acabada, volem fer una presentació d'ella. Pues tinc que dir que hem estat en tot moment en contacte amb mossèn Canelles, que és el que està supervisant l'obra. Per tranquils, que enguany allò serà... O sigui, que enguany en breu pensem fer el que és una presentació com cal i una benedicció en el Crist de la Mar. És la intenció que podem tindre nosaltres. Sánchez també ha avançat que enguany se celebrarà un concert 40 principales gratuït. Aquest comptarà amb l'actuació de 7 artistes, amb el Koala i Jesús de Manuel entre ells. Però a més, la Junta Local Fallera també s'ha tancat altres novetats. És el cas d'una ruta per les diferents falles del municipi. La idea és fer una ruta turística per lo que són les falles de Benicarló, contratant un tren, un autobús, una espècie de tren, fer com si sigués una ruta turística, no? Fer una parada a cada falla, que la gent pugui comprar el seu bitllet que valdrà per a tot el dia, podrà pujar a una falla, baixar a una altra, quan torni a passar, torna a pujar, o sigui, crear un circuit urbà per a que la gent pugui visitar totes les falles sense el mínim esforç possible. D'altra banda, en breu també està previst inaugurar un nou local de la Junta Local Fallera, el qual ha sigut cedit pel consistori.